Avui, 6 de setembre, s'ha iniciat el curs escolar 2023-2024. L'alcaldessa de Sant Feliu de Llobregat, Lourdes Borrell, i la regidora d'Educació, Anna Cubet, han visitat l'escola Pau Vila i l'escola Bressol Ginesta en aquest primer dia de classes. En acabar les trobades amb direcció, professorat i alumnat dels centres, han atès els mitjans de comunicació i han valorat l'arrencada d'aquest nou any acadèmic. Us volem donar la benvinguda a aquest nou curs escolar, donar les gràcies a tots els docents, per tot l'esforç que heu estat fent durant aquest curs, en aquests tres primers dies, que són molt pocs, i també donar la benvinguda a totes aquestes famílies i a tots els seus infants. És un moment d'alegria i també de molt d'esforç, com s'ha comentat, per part de la família de docents, que en tres dies han tingut que arreglar aquest inici de curs amb alegria, amb il·lusió, amb les dificultats que tots i totes tenen, però sempre comptant que l'Ajuntament estarà al costat per anar acompanyant-los en cada moment amb les seves necessitats. Bé, aquí a Ginesta comencem el curs amb molta il·lusió, amb molta energia. Ha estat el curs anterior un any una mica de canvis i volem que es noti aquest any en aquest curs. Ja et dic, l'equip està molt content, a més tenim moltes ganes de rebre tant les noves famílies com ja les famílies que teníem de l'escola. I esperem que sigui un curs ple això, no? Pues de noves experiències, molt enriquidores per tots, tant per les famílies com per l'equip com pels infants, i poder comptar-nos això, no? amb el suport de l'Ajuntament. L'Ajuntament posa a disposició l'espai web santfeliu.cat/educació amb tota l'oferta educativa de la ciutat.